acabada la rehabilitació de la passarel·la de vianants sobre les vies del tren a Torredembarra, Baix Mar, situada entre el carrer del Ferrocarril i el carrer de Joaquim Costa. L'actuació s'ha fet per garantir la seguretat dels usuaris. Un informe havia detectat fissures i corrosió del ferro i humitats a les superfícies. També estava en mal estat el paviment. Ara s'ha reparat tota l'estructura, els esglaons i els replans, entre d'altres mesures. S'hi han destinat uns 90.000 euros.